Des del començament cal presentar la multiplicació i la divisió alhora, perquè aquesta presentació conjunta enforteix els seus significats. El fet de treballar la multiplicació i la divisió sota idees comuns com agrupar o combinar fa que els alumnes les puguin reconèixer en qualsevol situació i alhora les puguin relacionar. Sovint a l'escola hi ha molt treball de la descomposició additiva del nombre i, en canvi, de la descomposició factorial no tant. I és important fer-la perquè això afavoreix comprendre millor conceptes com múltiple, divisor, fracció, etc. La descoberta de propietats de les operacions, com ara la compensació en el cas de la multiplicació, facilita que els alumnes adquireixin estratègies de càlcul lligades a aquesta propietat. El treball sobre el panell numèric del 100 ajuda a descobrir patrons que afavoreixen la comprensió del sistema de funcionament decimal. El treball sobre la recta numèrica ajuda a comprendre el significat del zero. El treball manipulatiu en formes geomètriques permet passar d'un nivell de reconeixement de les formes purament visual a un de més analític on es fixen en les propietats. L'observació de formes geomètriques i de nombres que aparentment són diferents permet descobrir regularitats que hi ha darrere, que no estan explícites, i això és fer matemàtiques. El treball conjunt de formes i nombres permet establir relacions entre ambdós blocs del currículum. Per exemple, veure la multiplicació com l'àrea d'un rectangle ajuda a comprendre algun dels significats d'aquesta operació. La recerca o cerca sobre un repte facilita que els nens desenvolupin raonament, que justifiquin com busquen les solucions d'aquest repte i que de vegades provin els seus camins de solució. Potenciar la representació en qualsevol situació facilita el progrés des d'una representació naïf, és a dir, dibuixada de manera simple, fins a la representació simbòlica, que és la desitjable.